Hola, soc Asa Rosa, comercial de viticultors bateans. Avui us presentarem el nostre vi blanc en garnatxa 100%. Viticultors Bateans és un celler cooperatiu format per 25 socis i està ubicat a les afores de Batea. L'any 2008 vam decidir elaborar els nostres manyols. Vam elaborar un blanc, el manyol blanc jove, garnatxa 100%, el manyol negre jove, que és garnatxa negra amb xirac, i el manyol selecció, garnatxa negra amb xirac, però són 6 mesos de barrica de roure francès. Com us he dit abans, avui us presentarem el manyol blanc, garnatxa 100%, que és la varietat típica i estrella de la Terra Alta. Per elaborar aquest vi, el que fem és seleccionar les millors vinyes dels nostres socis i durant la campanya de Brema el que fem és collir en el punt òptim de maduració tots aquells fruits que creiem adequats per elaborar el vi. D'aquesta forma el que fem és que potenciem al màxim l'essència de la garnatxa blanca. Pel que fa al vi, l'elaborem amb flotació i amb fermentació amb inoxidable. Pel que fa al color, com podreu veure, té un color daurat molt brillant i expressa molts aromes, com la pera, com la poma, que són les fruites típiques que expressa la garnatxa blanca. Pel que fa a sabors, també ens expressa molta fruita madura i és un vi molt fi, fresc i fàcil de beure. Marida molt bé amb tot tipus de peixos, mariscos, inclús pastes fresques. També el podríem maridar amb formatges tendres, formatges que sempre siguin de sabors molt suaus. És perfecte per vermutejar i per copejar amb els amics. Aconsellem consumir-lo entre 6 i 8 graus de temperatura per trobar un equilibri amb la graduació alcohòlica. No res, esperem que us agradi el nostre vi, ja sabeu que disposem de 2 vins més, si algun dia els voleu descobrir, ja sabeu on trobar-nos, a Viticultors Bateans. Gràcies i disfruteu de la vetllada. Salut i garnatxa!